Bé, en principi, la novel·la Després del silenci és una novel·la que barreja la ficció amb la realitat. També he de dir que la novel·la partia d'uns pressupostos personals, perquè directa o indirectament estava relacionat l'argumentari amb la meva família. En un moment determinat de la meva vida vaig contar la història a una amiga i l'amiga em va comentar que possiblement fora un bon argument per a una novel·la, almenys interessant, perquè agafava un temps que podia ser interessant per a totes les possibles persones que pogueren llegir-la, que era el període que anava des de 1934 aproximadament fins a l'actualitat. El personatge protagonista és un personatge que, en morir sa mare, que era una persona per a ell pràcticament desconeguda, intenta esbrinar i investigar quin és l'origen de sa mare i quina és la raó per la qual el seu pare, quan ell tenia 14 anys, va desaparèixer de casa. Dic que a propòsit de la mort de sa mare, el protagonista intenta saber qui era realment sa mare i per això ha de recórrer pràcticament quatre espais. Un és un poble de la Ribera, l'altre és València, l'altre és Roma i l'altre és Madrid, Aranjuez. La història es desenvolupa a partir de dos espais temporals distints. Un és l'actualitat i des de l'actualitat el protagonista va esbrinant què és el que ha passat marxa enrere, mentre que l'acció de 1934 camina marxa avant fins a trobar-se en un punt de confluència. El protagonista, a la fi, intentarà saber realment qui era sa mare i es va a emportar una tremenda sorpresa. Una sorpresa que, evidentment, no anem a desvelar perquè seria, diguem, el nucli de la història. De tota manera, l'experiència va ser una experiència molt positiva. El resultat, a mi, em va semblar bastant apropat a allò que jo volia contar. Tot i que, com sabeu, moltes vegades els personatges que incorpores en una novel·la, alguns d'ells, per la raó que siga, van agafant més prestància, van agafant més fortalesa, i altres que en principi havien de tenir molta fortalesa i molta prestància van perdent-la a poc a poc. El resultat dic que és una novel·la que per a mi, fins i tot jo que l'he llegida, cosa estranya després d'haver-la escrit, és una novel·la que m'ha agradat. L'altra cosa novedosa que jo diria que té la novel·la és que es barregen les situacions personals amb els pensaments propis de la persona. En resum, és una novel·la publicada per Onada i que va tenir la sort de guanyar el Premi de Segund del 2010.